Els dos candidats s'esforcen a marcar les seves diferències. Que votar por él es votar por Fidel Castro. La extrema derecha burguesa. Però tenen alguns punts en comú. Els dos han estat a la presó. Chávez 2 anys des del 92 per l'intent fallit de cop d'estat. Capriles 3 mesos el 2002, acusat de no haver evitat com a alcalde l'atac a l'ambaixada cubana durant el breu cop d'estat contra Chávez. Un i altre s'apropien dels colors de la bandera nacional enmig de grans proclames patriotes. I tots dos es declaren profundament catòlics, tot i que Capriles és net de jueus del gueto de Varsovia i besnet de víctimes de camp de concentració. Fins aquí les similituds. Chávez, de 58 anys, és d'origen humil i es presenta com el defensor dels pobres i l'impulsor de la revolució socialista. Carismàtic i extrovertit, defensa l'obra feta durant els 14 anys de govern. Els seus programes socials han fet arribar serveis bàsics a milions de veneçolans desafavorits que sempre havien estat oblidats per l'oligarquia al poder. Pel camí, però, ha perdut les formes. Aquestes mateixes eleccions en són un exemple. No va guanyar el referèndum per allargar els mandats presidencials, però va decidir aprovar igualment la mesura per decret presidencial. El càncer diagnosticat fa un any li ha fet rebaixar el ritme habitual, tot i que ha fet grans esforços en la recta final per mostrar vitalitat. I és que Enrique Capriles es presenta com l'alternativa jove, dinàmica, plural i eficaç. Aquest advocat de 40 anys, que només en 26 es va convertir en el diputat més jove de la cambra veneçolana, era fins ara governador de l'estat de Miranda. Ha fet una campanya maratoniana, poble a poble, des de fa 8 mesos, parlant de desenvolupament i reconciliació. Vestit sempre senzill per desvincular-se dels seus orígens de classe alta. És contrari a l'actual estat intervencionista i a les ajudes als aliats com Cuba. Facilitarà la iniciativa privada, però diu que mantindrà els programes socials i que solucionarà els principals problemes com la inseguretat ciutadana. Amb el seu discurs conciliador i moderat, ha aconseguit unir gairebé tota l'oposició.